Cosa diferent, en aquest sentit, una mica el que vau fer vosaltres aquí a Ripoll. Davant d'una situació que consideràveu compromesa, vau prendre la determinació. Sí. Bàsicament, un grup de ripollesos que ens anàvem trobant pel carrer, que esclar vas conversant, vas comentant que estàs indignat, que estàs frustrat per les decisions que es prenen a nivell polític i acabes reconeixent que només tens dues opcions. Una és no anar a votar i, per tant, castigar amb l'abstenció aquells partits que han estat incapaços de dur a bon port la causa nacional de Catalunya, o fer tu un partit i oferir a la resta de ciutadans l'opció de votar un partit realment nacionalista. És que està molt bé això, perquè justament els americans diuen una cosa, que és molt bona, que diuen, si tens un problema, protesta, més o menys així, si tens un problema, protesta el teu conseller de districte. Si no te'l soluciona, protesta el teu alcalde. Si no t'ho soluciona, presenta't alcalde. I si quan ets alcalde no ho soluciones, presenta't a president dels Estats Units. Més o menys així, no? Que aquesta, en definitiva, és la responsabilitat que ha de tenir qualsevol persona, d'allà on sigui, davant dels problemes. Però també hi ha una cosa, jo vaig saber que us presentàveu justament per unes polèmiques, que va bé. I també t'he de dir una cosa, quan vas fer el discurs de presa, diguem-ne, de possessió, de tot el discurs, i permetem que et feliciti per aquell discurs, però hi ha una cosa molt significativa i que jo l'havia pensada justament quan vaig saber aquell pacte que van signar els partits per fer-vos el cordó sanitari. I si no recordo malament, tu vas dir, ens heu fet el cordó sanitari a nosaltres, que som compatriotes vostres, i heu estat incapaços de fer-lo en Plataforma per Catalunya, que també crec que es va presentar aquí, no? Sí, també va tenir un regidor. Correcte. O a llistes fantasmes que havia muntat el PP. I això realment és una cosa que em va frapar, perquè això crec que demostra moltes vegades aquell complex del català que abans s'atreveix, que és el complex d'esclau, això, abans s'atreveix amb el de la seva pròpia condició, el que està tan fotut com ell, que no pas amb l'enemic que l'ataca. I això va ser una cosa que paga la pena el repetir-la enormement. Però la campanya, creus que us la van fer, també? Més aviat no ens la van deixar fer, perquè cada cop que volíem fer un acte de presentació es presentava la CUP amb tota una sèrie de persones, picant vidres, insultant, increpant... Van arribar a dir que s'havia de cremar el monestir? Sí, és verídic, és verídic. Les persones que hi havia a fora cridaven això, el que heu de fer és cremar el monestir. Cremar el monestir? Sí. Aquest era el nivell... No, és que a més, amb el simbolisme que representa el monestir de Ripoll, és que, esclar, vull dir, és una cosa terrible, perquè en definitiva es crema Catalunya, això, una mica, no? Sí, les despulles del fundador. Exacte, ni més ni menys. No, però jo t'ho deia això de si us van fer la campanya, perquè, si no tinc mal entès, hi ha hagut gent també que va votar per un sentit de la justícia, perquè veien que el que us estaven fent era una cosa... Sí, va haver molts ripollesos que realment es van sentir indignats per com ens havien tractat, perquè, esclar, ens coneixen de tota la vida, saben perfectament que no som ni feixistes, ni racistes, ni tot el que ens han arribat a dir, i, esclar, ens van quedar realment sorpresos i indignats del tracte que vam rebre. I una pregunta, Sílvia, els famosos atemptats de fa 2 anys, creus que van tenir alguna cosa a veure amb tota la campanya? Home, és evident que commociona, és un fet que, vulguis que no, afecta. El que passa és que jo considero que ja abans dels atemptats aquí hi havia un problema de cohesió social. No hi ha cohesió social. No hi ha cohesió social. És que això s'ha de dir. Sí. No es pot enganyar la gent. No, si tu preguntes als altres partits o a l'administració, aquí no hi ha problemes de cohesió social, però tu quan vas pel carrer o vas a la sortida de les escoles o t'asseus al banc de les places veus perfectament que aquí no hi ha un sol poble, que aquí hi ha més d'un poble i que aquests pobles s'ignoren entre si. No, i és que a més també hi ha una altra cosa, i és que aquest eslògan de som un sol poble, vulguem que no, haurem d'entomar que entre nosaltres hi ha gent que ens vol fer desaparèixer, per raons diverses, però que ens vol fer desaparèixer. Ara s'ha publicat, fa 24 hores, un estudi d'un lingüista, ha sortit publicat a una revista que es diu Núvol,
que parteix aquest lingüista de les dades de l'última enquesta, si no recordo malament, es diu d'usos lingüístics, en la qual, si no recordo malament, diu que hi ha gairebé 500.000 de persones empadronades a Catalunya que desitjarien veure desaparèixer la llengua catalana o diguem-ne, posar-la de forma absolutament residual. Sí, sí. Esclar, aleshores haurem d'entomar que entre nosaltres tenim colonitzadors. Sí, sí, és molt greu, però és així. I això és una cosa que es parla al menjador de casa. Sí, sí. Però que cap partit polític gosa afrontar dins les institucions. Sí, però és que tinc entès que tu l'últim ple va d'un senyor, i això ho podem dir, perquè va ser públic, si no recordo malament, que quan tu vas parlar, si no recordo malament, del tema dels menes, aquest senyor, quan va acabar, va dir literalment: senyora Sílvia Orriols, moltes gràcies per parlar vostè del que parlem al menjador de casa. Sí, és així, no? És així. Perquè la gent no se sent identificada amb els seus polítics. O sigui, fins ara els partits tradicionals no han agafat el discurs de la gent. La gent no està representada. Han fet el seu discurs i com que no hi havia res més la gent els ha votat, però el que la gent pensa ells no són incapaços de traslladar-ho a les institucions o de posar fil a l'agulla i prendre mesures. No, això passa a Ripoll, passa a Barcelona i, per exemple, en els últims mesos, tornant al tema de la llengua, per exemple, que és un tema que és cabdal per la nostra nació, perquè jo ho vaig citar en un article ara fa poc, les paraules de Joan Maragall, que deia: la nació és la llengua. Si desapareix la llengua, desapareix la nació, i si desapareix la nació ja no tindrem res per independitzar, en aquest sentit. Però, per exemple, nosaltres a Barcelona ens trobem en una situació en què cada vegada la gent és més conscient que estem minoritzats a la pròpia capital de Catalunya. A Barcelona, avui en dia, hi ha llocs on no et pots expressar en català. És més, et rebutgen. O t'amenacen. Justament per aquest fet. Llavors, esclar, lingüísticament, a Barcelona estem travessant una situació dramàtica. I no oblidem una cosa, amb tots els respectes per Ripoll, que és el bressol de Catalunya, però sí cau Barcelona, cau tot. Perquè Catalunya l'ha fet a Barcelona, en definitiva. Home, i és on hi ha més volum d'habitants, vull dir, esclar. Però vull dir que el fet que caigui Barcelona és terrible. I aleshores, esclar, el tema de la llengua vinculat amb el que s'anomena la nova immigració, això té vasos comunicants, vulguem que no. Fins i tot s'està parlant, justament, d'un problema de minorització dels catalans. Clar, és que com més immigració entra, el percentatge de catalanoparlants més queda reduït. I, clar, estadísticament, quan et diuen els catalanoparlants són entre un 30 i un 35% de la població, ho pares a pensar i potser no et sembla greu, però això significa que entre el 65 i el 70% són no catalanoparlants. Si tu mires la resta de països europeus, digue'm en un on es produeixi una situació semblant, a part d'Irlanda, que han perdut totalment la llengua, però que han basat potser més el seu fet diferencial en l'ius sanguinis, per exemple. Aquí a Catalunya això no és així. No, perquè no som una... És més cultural. Exacte, no som una nació ètnica, som una nació cultural. Ètnica per mi ja és això. Sí, però vull dir que no està basada... La llengua, la cultura, però no es basa en descendir només d'irlandesos. Per tant, la resta de països no n'hi ha cap que visqui les circumstàncies que nosaltres estem visquent. Un 70% de persones a dins del teu país que no parlen la llengua autòctona del territori... El català s'apaga, com deia aquest estudi. És impossible no anar reculant fins a l'extinció. No, i a més, el que hem de prendre consciència és que per revertir aquesta situació s'haurien de prendre decisions antipàtiques. I dràstiques. I dures, i dràstiques. Jo sempre esmento el fet de Flandes. Els flamencs van salvar la seva llengua només fent una cosa, deixant d'entendre el francès dins els límits de la nació. Sí. Amb la moció que vam presentar nosaltres, només instant a l'Ajuntament a que tot el personal contractat o subcontractat pel mateix Ajuntament tingués l'obligatorietat de parlar en català, tothom va votar-hi en contra. Però aleshores m'estàs dient que a l'Ajuntament de Ripoll no tots els treballadors s'expressen correctament en llengua catalana? Per exemple, quan vam fer la moció, Junts per Catalunya ens la va tombar al·legant que ja hi ha una llei que implica que sigui així, però 2 minuts més tard ens reconeixia que hi havia hagut casos puntuals en què s'havia incomplert.
Per tant, s'ha incomplert la llei. Hi ha hagut persones contractades per l'Ajuntament de Ripoll que no parlen el català. Clar, és que això el que fa, en definitiva, és que ni nosaltres mateixos respectem... Nosaltres mateixos ens creguem que el català és imprescindible per viure a Catalunya. Correcte. Com ens han de prendre seriosament els immigrants, per exemple, si ja veuen que nosaltres mateixos a la primera renunciem a la nostra llengua. El que renuncia a la seva pròpia llengua a casa seva pot renunciar a qualsevol cosa. Clar, ja no té credibilitat. Correcte. Sí, sí. Si renuncies a la llengua, naturalment és que pots renunciar a qualsevol cosa. Sí. Llavors, per exemple, hi ha Esquerra Republicana que va justificar tombar aquesta mateixa moció al·legant que no es pot obligar ningú a parlar el català. Home, veiem, jo si me'n vaig a França juraria que els taulells de l'administració francesa una persona per ser italiana no m'atendrà pas en italià. Deu tenir l'obligació, suposo, d'atendre'm en francès. O que cada persona, la nacionalitat que tingui, podrà enrunar lliurement aquella llengua sense saber l'autòctona del país. A mi em sembla que el que estem demanant és normalitat, no pas... Sembla que vulguis imposar dictatorialment una cosa contra natura, i no és així, és que és la normalitat, és la naturalitat del país. Hauria de ser així. Però que és curiós, no?, que un partit com Esquerra Republicana de Catalunya, en teoria, doncs un partit independentista, agafi i tingui els mateixos plantejaments que el Partit Socialista o que el PP. Perquè el Partit Socialista, el PP o Ciutadans, si no ho vaig errat, també diuen que no ha de ser obligatori parlar català, no? No, tots defensen el bilingüisme. O sigui, el català no és imprescindible perquè aquí ningú està obligat a parlar el català. Llibertat individual per davant dels drets de la nació. I mentrestant el català reculant. Què passa amb la llengua? S'acudeix? No. I què diuen els especialistes? Perquè la mateixa moció incloïa el suport al Manifest Koiné, que són un grup d'estudiosos de la llengua catalana que, per tant, hi entenen i van tombar-la igualment. Vull dir, no estan a favor del Manifest Koiné. És a dir... No hi donen suport. És a dir, acaben actuant igual que a les èpoques més fosques de la Inquisició, on s'anava contra la ciència. Ara, és a dir, això és el mateix que va passar amb l'Església Catòlica i Galileo Galilei. Amb la Terra. O sigui, Galileo, què deia? La Terra rodona. No, anaven contra la ciència. Doncs ens trobem la nostra classe política ara, en aquests moments, que va justament contra la ciència. Contra els lingüistes i els estudiosos. És una cosa sorprenent. És que jo crec que el problema de l'independentisme actual és que ens han venut la independència com una qüestió econòmica, per viure més bé, per tenir més bons serveis, no com una qüestió de recuperació de la dignitat nacional i de la descolonització, de deixar de ser realment una colònia d'Espanya o de França. Ens ho han venut només com una qüestió econòmica, com que hi ha espoli fiscal, que directament és saqueig, però en diuen espoli fiscal, doncs com que hi ha espoli fiscal volem la independència. No volem la independència perquè hi hagi espoli fiscal, volem la independència perquè som una nació humiliada per un estat que ens manté segrestats i que ens debilita cada cop més la llengua, la cultura, que va maldant per minoritzar-nos dins la nostra terra fins que acabem completament extingits. I no oblidem una cosa, que hi ha odi contra Catalunya. Hi ha odi, autèntic odi. I a més, l'odi el tenim al costat. És a dir, hem descobert, amb aquest procés entre cometes, que viu entre nosaltres, que el veí del tercer, si pogués, et faria desaparèixer. Aleshores, clar, què passa aquí? Que el català, com que ell sempre pensa que no hi ha, que no odia ningú, el català no odia. El català, doncs, ell estima, es té la mà, és a dir, té aquest discurs... Diàleg, i aquest discurs, doncs, monista, aquest discurs de parlem-ne, el famós parlem-ne dels catalans, ens podrem entendre. Llavors, clar, com que ell no s'imagina odiant algú, tampoc pensa que hi hagi algú que el pugui dir amb ell. I s'ha donat la paradoxa, precisament, que aquest odi l'ha vist que viu justament entre nosaltres. Però el català ha d'afrontar això. És que el discurs aquest que ens han venut de estimem Espanya però volem emancipar-nos, o estimem Espanya però ha arribat l'hora de fer un camí separat. No, és que no estimem Espanya. Quin amor pots sentir per un estat que t'ha reprimit durant 300 anys? Vull dir, jo no acabo d'entendre. I que t'ha intentat fer desaparèixer... Repetidament. Sempre que n'ha tingut ocasió, i de totes les maneres possibles. Sí, absolutament. Ens han venut que sí, que realment s'eixamplava la base
renunciant. Com més renúncies fas, més eixamples la base. Ja han acabat renunciant a tantes coses que al final el que ha quedat ja no és reconeixible ni com a Catalunya. Vull dir, han renunciat a la llengua, han renunciat a la cultura, per encabir-hi més gent en aquest procés. I al final acabes preguntant-te doncs, per què era veritablement aquest procés si no era per salvar la llengua, per salvar la cultura i perquè Catalunya realment aconseguís la independència i pogués descolonitzar-se i tornar a ser Catalunya. Per tant, el relleu polític doncs, és absolutament indispensable. I el Front Nacional de Catalunya pot ser-ho? Tu què penses? Doncs clar, nosaltres quan vam començar havia de ser només una llista municipal. El que passa és que veient el ressò que s'ha fet i persones de tot Catalunya que han contactat amb nosaltres perquè aquest projecte no es quedi només en municipal, sinó que puguem fer-ho a nivell nacional, doncs, esclar, ens il·lusiona poder-ho fer, perquè al capdavall el que volem no és salvar només Ripoll, sinó d'alguna manera protegir i salvar tot Catalunya. El que passa és que hi ha molta gent, això, desenganyada, que crec que està esperant que surti realment un partit nacionalista de debò, que no renunciï al nacionalisme per eixamplar bases, sinó que propugni el nacionalisme per alliberar Catalunya, i nosaltres creiem que hi ha possibilitats. El que passa és que és complicat arribar a la gent perquè, esclar, els mitjans, tot... Però jo crec que una de les coses més difícils s'ha fet, que era justament obrir aquesta escletxa, que cada dia ja va ser una escletxa... Que la gent perdin la por de votar allò en què realment creuen. Sí, perquè t'he de confessar, ara que estem aquí, diguem-ne, parlant de manera tranquil·la i amb una certa confiança, t'he de dir que dins particularment el meu àmbit més proper a nivell polític, et puc assegurar que sí que ha estat una grata sorpresa el poder veure que algú, en aquest cas tu, com a regidora del Front Nacional de Catalunya, feia servir aquest discurs patriòtic, obert, i assenyalant, a més, assenyalant i fiscalitzant actituds que han portat a Catalunya en aquesta situació. I això té molt de futur. De fet, et diria una cosa, és el futur. I com que jo hi crec en el futur de Catalunya, evidentment, t'ho dic obertament, i estic amb el Front Nacional de Catalunya, i estic, en el sentit que estic absolutament convençut que, com jo, hi haurà molta altra gent que passarà a formar part d'aquest projecte.